Squadre box, sempre. València! Oh, ets elevat? No, no ho entenc. Que ets no? Demana més i un tret, collons! Ah! I què he de fer jo? Regalar-li un boc a la Ramona? Thank you.
arte provinciano. El torneo de arte más sublime que yo he creado. Su elegancia no le salva, no. No tiene para ningún gol. Se va bien. Inculto. Cuando sale un burlaco del chiquero, hay que recibirlo a puerta mayor. Un lance a bote. Pero, chiquelina, y termina con una revoleta. Fortuna, Gadot. Fa més de 3 hores que camino.
costes amunt i no trobo ni cap font, ni cap poll, ni cap passa, ni rics. Però no trobar, no trobo ni les de maleïdes cabrotes. Aquella vella bruixa, a despa ben enredat, amb la secada pillat, com vol que hi hagi una font, ni que sigui podrida. Thank you.
consciente. ¡Quitadle el toro! ¡Por Dios! ¡Quitadle el toro! Yace inmóvil, el público horrorizado. ¿Se mueve? Se mueve, parece que se levanta. ¿Quiere hablar? ¿Qué dice? ¡Dejadlo hablar! ¡Juan! ¡Que se acaba la mili! ¡Desorden, plega! No sabemos bien qué ha dicho. Quiere fregar toallas, parece. ¿Se va? ¡Se va! ¡No te vayas! ¿Dónde vas? ¡Vuelve! ¡Vuelve! Jaramillo está en el ruedo. Y un rellote de buchaca. Obsequio personal.
la que tenía esta red concursante. Ventura, ¿qué pasa aquí? Rosa, si no ves que hay más yo... Mira, María.
sí que no me la esperaba más. A mi edad, con aquella y negra, me pensaba que la iguala que manera era de la compodrita y que con de cuatro hombres. Ahora se lo quitaba a dos. ¿Qué me es muy loco del señor aquí? Apa, adiós cap a casa que eso se acaba. Aquestes històries són quotidianes, de gent de la contrada. No tenen cap final de conte de faves. Més aviat són faves contades. Què no és el mateix? El Peret, ja ho heu vist. Després de l'èxit del dia del concurs, no va tornar a proposar mai més res. Tot i que digués, no li faltava en pas. Què dieu? La Rosa i en Ventura. Què us penseu que van viure feliços i van menjar nissos? I que ell, tot i el gran rei del dia del concurs, va continuar sent el calçasse de sempre. I la noia, de seguida, se'n va cansar. Va vindre la seva promesa de no casar-se mai. I va demostrar que l'home es pot viure feliç sense un home al costat. Ell, aixecat de dolor, va anar a fer de pastor. I tot el dia plorava com un lió. I es veu que feia uns odors que espantaven els joves. Em troba mort. Enmig d'un prat, diuen que va matar un lloc, però el tipo es va morir de sentiment, víctima de la incomprensió, dels perjudicis racials i el mal. Estevet, què fas aquí? Has dit que no tornaries mai més? No t'ha agafat pas un bou? Un bou? Di que parla eixa cosa? De que val la mili i torna el pobre? Doncs au, que ja tens dos vidells, què t'esperen? No, no, no. De vidells no em vull saber res. Només vull o veia a una cabra i vinia a venir a la taverna. I no, no veig quin sec que porta la matxa. Per mi que es fa el boig, si més no, no tornarà a veure finito. I parlant de veure, no demanes te pas una mica d'aigua de la compodrida? No, va, no dissimuleu. Vostè, fa cara de necessitar una mica d'ajuda? No. A veure què hi diu la dona. Bé, si algun vol que vingui a veure la sabora, compreu discreció, que cas s'ha provat. En Manel, la Ramona ja els heu vist. I esperen un hereu, en Manel, a tot el dia amunt i avall satisfent els negocis de l'aigua. I m'ha passat a mi el negoci de l'aigua. Que si pugen a miners? No, pugeu-hi valtres, a veure si trobeu aquella fontota. Jo l'agafo la teva jardí. Es veu que la gent li fa el mateix efecte. Esclar, que això només fos jo. Però va, jo vaig marxant, que ja cal el prou. No us mereixeu pas. Molt malament, molt. Si m'heu de menys fer alguna cosa, ja em cuidaré. Au, adeu. Thank you.
100 euros de libre, no va a morir en 30 años.